Les trobades de multiesport del CEP són un reclam per les nenes i els nens de Barcelona. El passat diumenge 22 d'abril, el CEM La Mar Bella va acollir la quarta i última trobada d'aquest curs. Un esdeveniment que va plegar centenars d'infants de P4 a 6è de primària i que va comptar amb el suport de tècnics del CEP i alumnes de l'escola Alèxia. El ventall de disciplines va ser generós. Dins el pavelló, els escolars van provar esports com el bàsquet adaptat, els aparells de gimnàstica artística i una zona amb inflables. Simultàniament, la pista d'atletisme acollia activitats com el rugbi i el lacrosse. Però les grans novetats d'aquesta quarta trobada multiesportiva van ser el walking football i el tocball, on van participar petits i adults. Després de 3 hores sense parar, la jornada convidava la tranquil·litat i els estiraments. Una bona tornada a la calma abans de marxar amb un lot d'obsequis sota el braç, gentilesa dels col·laboradors del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, una entitat que vetlla pels valors a través de l'esport.